Com la Laia, molts professionals bibliotecaris treballen per a la dinamització cultural dels municipis, amb l'objectiu de transformar les biblioteques i convertir-les en centres d'intercanvi de coneixement oberts a tota la ciutadania. Perquè a través del Bibliolab, les persones creïn i comparteixin coneixement de manera col·lectiva. La Laia és Diputació de Barcelona. Connectem molt més del que t'imagines.